Quina calor més sufocant. Sí que fa calor. Vaig a beure un pot d'aigua, que estic deshidratada. Ostres, això d'on ho heu tret? A mi m'ha tocat en la campanya del rasca de Acis. A mi també, vaig anar a per la meva torta d'aniversari a la panaderia Francisco Colomet i em va tocar en el rasca. Vaja, tindré que provar jo a veure si hi ha sort. Per fi m'ha arribat a la piscina. Ja, quines ganes de banyar-se i refrescar-se. Mira, jo ja tinc l'entrada. Oh, quan l'has comprada? Em va tocar en un rasca d'Acis en l'autoescuela Llorenç. Que sort! Tu saps que tot el mes de juliol pots aconseguir-les en els comerços d'Acis? Ah, sí? Gràcies. Rasca d'estiu d'Acis. De l'1 al 31 de juliol obtindràs un rasca per cada compra i podràs guanyar 100 ventalls, 100 bidons d'aigua, 200 entrades a la piscina municipal i també hi ha fins a 2.000 euros en premis directes de 5, 10 i 20 euros. A més, es sortejaran un viatge en globus per a 2 persones entre tots els participants. Anima't a participar. Vine a comprar en els establiments Acis.